Un dels drets dels infants és viure amb els seus progenitors, però a vegades la família biològica no se'n pot cuidar. Per aquests casos existeix l'acolliment, que consisteix en que altres famílies es fan càrrec temporalment de l'infant. En l'actualitat a Catalunya n'hi ha 707 que acullen 906 infants, però en fan falta més. Per exemple, Miqui de Viu, de Balaguer Televisió, a la demarcació de Lleida. Sí, a Lleida en fan falta, perquè dels nombres que tu deies, doncs aquí a Lleida són 50 els infants que estan en família d'acolliment i precisament nosaltres ens trobem en una d'aquestes cases, en una família d'acolliment, que es tracta de l'Edu. L'Edu va fer l'acolliment d'un infant ara fa 2 anys. Edu, com va anar això? Per què vas fer aquest acolliment? Bueno, la veritat és que me van parlar del tema dels acolliments. Ara mateix no recordo ni exactament qui me'n va parlar, però ho desconeixia totalment. I el fet és que vaig anar a Intres, a Lleida, a demanar informació, a preguntar de com funcionava i de què anava. I la veritat és que les tècniques allí em van fer veure, em van explicar com anava, com funcionava i deixava de funcionar, i em van fer veure que estava en una situació que perfectament em podria fer càrrec d'un nen i li podria donar una sortida i una vida. I vam decidir, van dir, fes les entrevistes, tira-ho endavant i en qualsevol cas, si ets adient per fer-ho, doncs te farien una proposta i sempre estàs a temps de decidir si tires endavant o no tires endavant. I així ho vam fer i al cap d'un any d'haver fet les entrevistes, d'haver fet un curs que et fan fer per conèixer les peculiaritats que poden tenir aquests nens, doncs em van trucar i em van fer una proposta. I vaig parlar amb la meva família, amb els meus pares, perquè jo quan treballo 24 hores, necessitava el seu recolzament i entre tots i els meus germans vam decidir que sí, que endavant. Com va anar aquest procés? Perquè m'imagino que l'infant no va caure aquí a casa teva, Edu, hi va haver un procés abans. No? Explica'ns una mica com va anar. Sí, de fet es fa un pla d'acoplament. Aquest pla d'acoplament dura 15 dies. Llavors, van començar aquest pla d'acoplament un 8 de gener de fa 2 anys i jo el primer dia vaig conèixer el nen, vaig anar 2 hores al CRAE on ell vivia i vaig conèixer el nen. Vaig estar 2 hores allà en una sala de jocs que tenen, amb la seva tutora també, vaig estar 2 hores i vaig marxar. I cada dia d'aquest pla d'acoplament està estipulat un coneixement progressiu. El segon dia vam estar una estona més, el tercer dia vam anar al carrer a donar un tomb, després un dia jo sol amb ell, un dia va venir a casa, va conèixer la que seria la seva habitació i aquest pla d'acoplament desemboca finalment amb la convivència plena. Convivència plena, que és la que tenim ara amb l'Emanuel, amb el petit que està aquí jugant, però com dèiem, l'Edu és una d'aquestes 50 famílies que han acollit un infant a la província i precisament per parlar d'aquest tipus d'acolliments tenim a la Clara. Clara, un acolliment no és una adopció, això de bones a primeres ens ha de quedar clar perquè pot ser que tendim a confondre-ho, no? Sí, la diferència entre l'adopció i l'acolliment és que amb l'adopció hi ha una afiliació, aquell nen acabarà tenint els teus cognoms i tu tindràs la tutela plena d'aquella criatura i en canvi amb l'acolliment és un infant que està tutelat per l'administració i que té uns contactes i una relació i un vincle amb la seva família d'origen. Hi ha diversos tipus d'acolliment, ens explica. Quins hi ha? Perquè l'Eduard ens està explicant un acolliment simple, però n'hi ha d'altres tipus. Sí, hi ha el que està fent l'Eduard, que és l'acolliment simple, que normalment s'inicia, com us ha explicat ell, són nens que ja es preveu que hi pugui haver una temporalitat llarga, inclús si passen 2 anys, la cosa va bé, no es veu possibilitat de retorn de l'infant amb el nucli, pot passar a ser un acolliment permanent, que moltes vegades finalitza als 18 anys. Després tenim l'acolliment de col·laboració, que ja és més per famílies que es volen vincular amb un infant en caps de setmana o per vacances, festius, donar-li l'oportunitat a aquest nen de poder sortir del centre. I després tenim el d'urgència i diagnòstic, que són acolliments molt acotats en el temps, normalment 6 mesos, com a molt se'n pot anar un any, que es fan mentre s'està estudiant el que es farà amb aquest infant. Doncs moltes gràcies. Des d'aquí també volem fer una crida, perquè bé ens ho comentaves abans, que falten famílies d'acolliment. A la província de Lleida dèiem que en són 50 els infants que estan acollits, però realment és molt important que famílies que es prestin a les característiques d'aquesta tipologia d'acolliments s'informin per poder atendre molts més infants.